Tu diràs. Doncs escolta, Xavi, aquest any l'entrevista d'estiu la farem diferent. Per començar tens el repte de... m'has de contestar en 20 segons les respostes. Ho intentarem. I per continuar, no només pregunto jo. Hem demanat a la gent que ens enviï les seves preguntes. Aviam què tal. Fantàstic. Doncs vinga, som-hi. Doncs comencem amb la meva primera pregunta. Parles molt del canvi per Rubí i què proposes del canvi. En què consisteix aquest canvi? El canvi vol dir una manera de fer diferent. Vol dir que ha d'entrar gent nova, gent amb ganes, gent amb il·lusió, gent que tingui un projecte de ciutat que vagi més enllà de pensar en un mateix, sinó de pensar amb la ciutat, amb el present i amb el futur. I és en això en el que es diferencia el teu projecte del d'altres projectes? El projecte es diferencia primer pel grup de persones que som, gent amb moltes ganes i molt preparades, i que després qualsevol organització, qualsevol entitat, qualsevol empresa necessiten canvis. No és lògic que 20 anys governant els mateixos una ciutat esperem que les coses millorin. Passarà el que ha passat els darrers 20 anys si no hi ha un canvi. I el canvi vol dir coses noves, maneres de fer noves, com he dit, amb empenta nova, amb energia nova, i això és el que necessita la ciutat, sobretot energia, ganes, il·lusió. Anem a escoltar, si et sembla, la primera pregunta, que és del Joan Manel. Molt bé. Xavier, a mi m'agrada anar en bicicleta i trobo que Rubí no està condicionat. Què puc fer per anar tranquil·lament circulant en bicicleta? Gràcies. Bé, jo en el Joan Manel el primer que li he de dir és que si vol anar segur en bicicleta, el primer que ha d'haver-hi són carrils de bicicleta i la ciutat ha d'estar preparada per fer això. I és evident que la ciutat ara no està preparada. Per tant, Joan Manel i la població i la ciutadania en general ha de decidir a partir del 2023 si això és possible o no serà possible. I només serà possible si a Rubí hi ha uns altres que manen, hi ha uns altres que governen, hi ha uns altres que posen la prioritat de les persones per davant d'altres qüestions. I per tant jo emplaço el Joan Manel a que d'aquí un any decideixi si vol anar tranquil en bicicleta i tenir un espai ciutadà per moure's en bicicleta entre equipaments, per exemple, que estigui circuits urbans per poder-hi moure's, doncs serà una decisió seva a l'hora de posar el vot d'aquí un any. Doncs anem ara amb la Glòria. Aviam què ens diu la Glòria. M'agradaria tocar 3 temes. Un, el tema de les zones verdes. Després, el tema de la sanitat. Segueix sent insuficient. I per últim, el tema de la seguretat. Segueix sent, crec, insuficient. Bé, la Glòria ens planteja 3 qüestions, no? La primera qüestió fa referència al verd, a l'entorn. Bé, jo sempre dic una cosa, és que per cuidar una cosa l'has de conèixer i l'has d'estimar. I per tant ens hem d'estimar l'entorn que tenim. Nosaltres ens l'estimem, ens preocupem i volem que Rubí no sigui una ciutat grisa o una ciutat de colors perquè està pintada artificialment de colors, sinó que ha de ser una ciutat amb moltes paletes de color, però de colors naturals, no? A l'arbrat, als parcs i jardins, a l'entorn natural, i per tant aquesta és una prioritat per Esquerra. La segona qüestió que ens planteja és el tema de l'hospital. Nosaltres d'aquesta responsabilitat no defugim, a la inversa. Estem allà apretant i som els primers que reivindiquem aquesta atenció de qualitat i de proximitat de la sanitat. Però també la ciutadania ha de plantejar-se, escolta, porten 20 anys els que estan ara intentant que això tiri endavant. El govern de la Generalitat han passat tots els colors possibles i no se n'han sortit. Potser ara és el moment de deixar uns altres que fem allò que no han sigut capaços de fer i que, per tant, aquestes reivindicacions i aquesta lluita doncs nosaltres la puguem tirar endavant, fer-la possible, i la ciutadania ens ha de poder donar com a mínim aquesta oportunitat, no?, per fer allò que ells no han fet en 20 anys. I la tercera qüestió que ens planteja sobre la seguretat és evident, no?, que la seguretat a Rubí doncs, té molts punts de millora i sobretot, com comentava, no?, les dones especialment. La seguretat no només s'arregla en posar més policies en un moment determinat, sinó la seguretat s'arregla fent que la ciutat, que Rubí, sigui una ciutat d'oportunitats, que la gent tingui feina, que tinguem habitatges dignes i assequibles, que hi hagi formació per tothom, que hi hagi acompanyament i mediació per a aquelles persones i aquelles famílies que més ho necessiten, perquè la desestructuració comporta problemes socials i delinqüència i, per tant, ha d'anar tot lligat. I som conscients, reconeixem que hi ha un problema i, per tant, hem de treballar. Nosaltres ens hem reunit amb el conseller d'Interior perquè a sobre ha d'haver-hi més efectius policials, però també ha d'haver-hi una feina
molt estructural per millorar la vida a la nostra ciutat. D'aquí un any estarem fent l'entrevista al nou alcalde de Rubí? D'aquí un any estarem fent la nova entrevista a l'alcalde de Rubí. Jo espero que sigui així. De fet, està en mans de la ciutadania decidir que la ciutat necessita un canvi i tenim moltes ganes de que així sigui. Jo espero l'any que ve fer-la com a alcalde i poder assumir aquest repte de ciutat, que al final és un repte per pensar en aquelles persones que t'estimes, aquelles persones que t'envolten, els teus veïns i les veïnes, per viure una ciutat que ens mereixem infinitament millor. Però insisteixo, està en mans de la ciutadania i jo crec que aquest cop la ciutadania sabrà apreciar la necessitat de canvi que té Rubí. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu.